Doncs tu a Tarragoní. La canta, no? Quina, aquesta no, per què? No sé per què surt aquesta ràdio. Fora, eh? Fora. El llum aquell. És aquell llum. Aquell llum fa això. És d'en Tal Miralles. És d'en Tal Miralles. I la toca la copla de Baix Empordà. Diu que és de Fiscorn, a veure. Thank you.
Deixeu seure aquí la punta. Thank you.